Feia 11 anys que per aquestes dates vèiem imatges com aquestes. Enguany, però, la pandèmia també afectarà l'organització del gran recapte i ja no veurem els voluntaris i voluntàries amb el peto blau recollint aliments als supermercats. Aquest 2020, complint amb les mesures de seguretat sanitàries a causa de la pandèmia, el gran recapte serà virtual. No ens ha de fer ànsia aquest any aportar diners en lloc de portar productes. La campanya en línia anirà del 16 de novembre al 13 de desembre i a la Garrotxa les donacions es podran realitzar a les botigues participants dels diferents municipis i també a les grans superfícies d'Olot del 16 al 21 de novembre. Les formes de participació en aquesta edició són dues, fent donacions a través del web granrecaptaonline.com i a la caixa dels comerços i supermercats. A les grans cadenes hi haurà uns vales com aquests, en la que hi ha diferents imports, els podem fer de manera individual o els podem sumar en funció de la quantitat que volem aportar. L'import que fem la donació doncs, sortirà reflectit en el tiquet de compra, d'acord? I en els comerços de proximitat hi haurà uns vals de donació de 3 euros que podem fer doncs, de manera individual o podem fer la suma de varis. Sense voluntaris dels supermercats, l'administració demanarà més suport que mai als comerços col·laboradors. Les entitats socials estan saturades i preveuen un augment encara més gran de la demanda d'aliments en els propers mesos. Augmentarà les borses d'atur, augmentarà les borses de pobresa del nostre entorn, també de tot el país, però la resposta es diu solidaritat. Des de la irrupció de la Covid-19, la demanda d'aliments s'ha incrementat en un 40%.